amb aquest pes, vegeu que l'alçada pesa 10 vegades més que les cames normals. I a més, amb una arquitectura que és atrevidíssima. Aquestes voltes, al final, ara estan tapades per aquest claredat. Només que hi hagi un petit assentament, poden caure aquestes rajoles, que les heu vistes. No pot caure, escolteu, si cau un trosset així des de dalt... És una bala. Què passa amb la gent que hi ha aquí sota? Que és que haurem de posar unes xarxes? Perquè és fer el ridícul? Bé, doncs això no passarà res. I els hi passa perquè se'ls hi ha enfonsat el jornal, perquè se'ls hi va enfonsar l'escollera... No he vist la normativa ara, però sí que res. No poden fer una petita taula, no? No poden per la normativa de la zona de casa. També us queda la feina de... No veus que les veu passar a la línia 9? Veus aquí on passen aquestes persones, el túnel arriba fins aquí. Aquí hi ha d'haver el mur per talla i són 75 centímetres entre un i l'altre. Això és perquè es vegi, fixa't, això des de dalt, l'alçada fa 10 metres, aquí la pantalla ve aquí i ja són els fonaments, perquè són les fotos que he fet per veure. Aquesta està bastant bé. Aquella secció que marcaves abans es veia molt bé. Aquí ho veieu. El túnel va d'aquí a aquí. Hi ha una pantalla aquí, que tinc el dit, i això ha de tenir 125 metres. És una temerita. És una temerita. Això us ho he ensenyat perquè no han quedat massa bé. Bueno,